Primer parlarem un poc de la cultura, com està actualment en l'educació, després el per què hem triat el treball per projectes per treballar en l'alumnat i després ja ens centrarem en el nostre projecte que es diu el 9 d'octubre, parlarem de les tasques que fan els alumnes i de la durada per donar pas a les conclusions i la bibliografia. En primer lloc, aquest simposi fa referència a l'ensenyament de la llengua i literatura, que són els dos grans eixos que vertebren el currículum de l'educació secundària obligatòria. Un currículum que ens marca que una de les finalitats que han d'obtenir els alumnes és adquirir elements bàsics de la cultura. Sabem que educació i cultura es troben enllaçats, són conceptes lligats entre si. Però què és la cultura? Si ens remuntem a l'origen etimològic, ve de la paraula colo, del llatí, que vol dir el cultiu de la terra. I més endavant, amb un sentit metafòric, serà el cultiu de la ment i l'esperit. Actualment s'esdevé el coneixement, les pautes de conducta socialment apresos, entenent la cultura com un dels processos, com un dels factors bàsics en el procés d'integració de la identitat social, ja que aquest procés es realitza sobretot a les escoles. En aquest punt ens trobem en què actualment els alumnes es troben en un món globalitzat en què diverses vegades poden allunyar-se dels aspectes culturals propis. En aquest cas, Miquel Reniu, per exemple, afirma que les cultures que dominen la xarxa són les cultures com la dels Estats Units, ja que, per exemple, les sèries de televisió, les formes de vida d'allí i la música obtenen el 50% dels seus beneficis fora de les fronteres. I afirma que, clar, això pot ser un problema per a una cultura com la nostra. Hem analitzat alguns estudis per comprovar realment com es troba la situació en el nostre territori i veure si els alumnes coneixen prou del seu entorn o de la història per saber per què avui en dia som el que som. I, per exemple, Vinyet Panyella afirma que hi ha pocs coneixements a l'aula educativa sobre l'entorn educatiu. Tomàs ens diu que cal centrar la pràctica, la millora de l'educació es troba per centrar la pràctica docent en el coneixement cultural. I fora dels nostres territoris, també per exemple a Bolívia, Guzmán també ha fet investigacions i diu que els alumnes es troben allunyats moltes vegades de les nocions de cultura pròpies per el fet de la globalització. En aquest cas, nosaltres, després d'analitzar aquests estudis i per experiència pròpia, hem triat enllaçar aspectes culturals en la literatura i en la llengua. El nostre projecte ha sigut tractar Jaume I com un personatge important en la nostra història, però encara que ho tractarem de diferents àmbits d'aprenentatge, com que som docents de llengua i literatura, ens centrarem, per exemple, en analitzar llegendes, cròniques i còmics per treballar la literatura, diferents formes literàries amb aspectes culturals. I hem triat com a noves metodologies, pensem que la literatura es pot treballar millor a través del treball per projectes, en aquest cas projectes planificats, en referència a la ponència que hem escoltat abans, i per això pensem que tindran un paper actiu, un treball en equip, i ara Paula ens dirà una mica més sobre això. Bé, ara us faré, com a trets generals, un resum sobre el que és treball per projectes i, per tant, l'avantatge per a nosaltres de treballar-ho a la literatura. Bé, el treball per projectes naix a partir d'una insatisfacció que tenien el professorat en veure la manera com es treballaven els continguts, perquè hi havia com una certa monotonia entre la planificació i realització de les activitats. Per tant, naix, diríem, el desig i la necessitat d'una innovació i per tant, d'una innovació a partir del que és ensenyament i aprenentatge. I aleshores, a partir d'allí, naixen el que és el treball per projectes. Per què treballem la literatura en el treball per projectes? Doncs, primerament, per l'ensenyament basat en la globalització, que Hernández i Ventura ens deien que
a partir d'aquesta globalització l'alumnat és capaç d'anar construint aquesta informació i alhora també anar construint el seu propi ensenyament i aprenentatge. D'aquesta manera, el treball per projectes tots tenen un rol, és a dir, tots són protagonistes d'aquest treball. No 4 treballen i 5 miren, no, així tots tenen la seva funció i per tant tots aporten, diríem, el seu ensenyament. Per tant, així, aquests són entre molts més avantatges de treballar per projectes, sobretot això crea també un hàbit de treball i una dinàmica, diríem, creativa. D'aquesta manera també facilita la construcció del coneixement. I centrant-nos ja en el nostre projecte, que es dirà el 9 d'octubre, aquest projecte està situat a un centre de l'Horta Sud, està dirigit a tot l'alumnat de segon d'ESO, on la llengua vincular és el valencià. Està dividit en 6 comissions. Nosaltres, per la part que ens toca de valencià, llengua i literatura, doncs ens centrem en els periodistes i historiadors i, per tant, aquestes 6 comissions faran com una mena de miniprojecte que després anirà desenvolupat a un producte final, com bé és l'elaboració d'una revista de caràcter divulgatiu i també faran una exposició. La durada del projecte serà de 2 setmanes i mitja, concretament treballarem a les hores de 5a, 6a i 7a hora i per tant els nostres objectius principals a l'hora de fer aquest projecte sobretot és treballar en cooperativitat, desenvolupar com no les 4 habilitats lingüístiques. D'aquesta manera que treballem la literatura també donem a conèixer aspectes culturals del poble valencià, com és un fet important per a nosaltres, com és Jaume I i tot allò del 9 d'octubre, i sobretot motiva a l'alumnat. Però per què motiva l'alumnat? Doncs perquè és ell mateixa el que ha de realitzar aquest treball, no és el professor, vull dir, no és una classe magistral d'obrir pàgina tal, això, és l'alumne té el rol de professor perquè ha de construir aquest ensenyament i aquest aprenentatge. I bé, ja han dit que ens centrarem sols en 2 comissions, però perquè tingueu unes pinzellades del que farien la resta de comissions en altres àmbits d'ensenyament. Per exemple, els arquitectes compararan imatges de la València del segle XIII amb València en segles posteriors i després faran a través de maquetes en diferents suports tecnològics una representació per a l'exposició final. Els economistes cercaran informació sobre el cens de la ciutat, també faran comparances a través de gràfiques. Els dissenyadors investigaran la vestimenta, els instruments i les armes dels musulmans i dels cristians i ho compararan en les festes dels moros i cristians que hi ha en molts pobles valencians. I per últim, els de restauració buscaran les formes i els ingredients típics de la mocaora i ho explicaran. I en concret, els historiadors que ens pertoca, primerament faran un miniprojecte que serà fer una mena de llegenda. Farem exercicis previs sobre què és una llegenda, quines llegendes saben, en casa comentaran perquè els expliquen algunes i a l'aula les explicaran entre els companys. Després farem una mena de debat per veure a través del temps com canvia la forma i el contingut de les llegendes. I per exemplificar-ho farem un exercici que tots coneixereu d'una persona diu un contingut, va passant-se i l'últim diu el contingut final a veure si s'ha modificat o no. I això serà els 3 primers dies i ja les 2 setmanes que ens queden ja ens centrarem en les llegendes de Jaume I per conèixer el personatge, despertar la curiositat per formes de vida del segle XIII i fomentar el gust per llegir llegendes. En concret, així teniu les llegendes que treballarem i en totes aquestes ens centrarem sobretot en les parts de la llegenda, els personatges, descripcions, els espais, el temps que s'utilitza, la visió que es dona de l'època i les intencions. Però com que cada llegenda té un contingut i podem treballar diferents aspectes, per exemple, veurem en la fermesa del rei i el rei Jaume i l'abat de Poblet quin caràcter del rei ens vol mostrar la llegenda. Després, per treballar el caràcter oral, així teniu 2 pàgines del rei i l'argenter jueu
que és la de l'esquerra i la dreta és la ratapinyada, per exemple, veiem que hi ha variants que atribueixen el fet al rei Alfons Savi, o en l'altra hi ha una variant que explica d'una altra manera, els alumnes hauran de detectar aquests fets. Després, en el rei dels oficis, compararan si les descripcions dels oficis que hi ha ahir són les mateixes dels oficis que hi ha ara. O en l'abat de Poblet i l'emperador se'ns parla de l'origen d'una frase feta, enganyar com un xino. Aleshores, hauran d'utilitzar els diccionaris online per veure si l'origen d'aquesta frase és la que coincideix en la que aporten els estudiosos. O ens donen qualificatius dels barcelonins, també hauran de cercar a veure si aquests qualificatius encara es diuen. I en la ratapinyada, per últim, relacionaran la llegenda amb l'escut de la ciutat de València. I així pensem que a través de les llegendes sabran una mica més dels costums de manera diferent. I per últim també llegirem dues llegendes, el naixement del rei Jaume i el bateig del rei Jaume, i ho compararem amb la crònica de Jaume I a l'inici, que ens parla d'aquests dos fets, i veurem les grans diferències que hi ha pel que fa a la focalització, els connectors, la sintaxi i el punt de vista que es donen. I així també treballarem la crònica, parlarem sobre la crònica i sobre l'autoria, per exemple, del llibre dels fets, a veure què en pensen. I després l'altra comissió. L'altra comissió seria treballarem el que és el còmic. Per què m'he llegit el còmic? Doncs perquè veiem que és un altre tipus de lectura que poden llegir, i igual, almenys nosaltres, per la nostra experiència, no és que estiguem molt habituats a llegir còmics en valencià, i per tant pensem que és una cosa interessant. A més, hem trobat un còmic que parla, diríem, dels fets més importants de Jaume I, aleshores hem pogut aprofitar-ho. Primerament, abans de llegir, diríem, el que és el còmic, els preguntarem què pensen que és un còmic. Heu llegit alguna vegada algun còmic? A partir d'ahir entrarem un poc en el debat i després ja començarem a llegir en classe, a l'hora de classe, el que és el còmic de Jaume I, i després treballarem, per exemple, aquestes preguntes, que aquestes preguntes aniran en un dossier d'aquesta manera. És a dir, ells una vegada ja han llegit el seu còmic, passarem al que són les activitats, i aleshores cada activitat que se'l pregunta es donarem com a referència la imatge que apareixen en el còmic. Per exemple, d'aquesta manera, busca informació sobre la batalla de Muret. Doncs per què? Perquè en el còmic ens parla sobre el que és la batalla de Muret. Aleshores, ells mateixa hauran de buscar què va passar en la batalla de Muret. O, per exemple, una altra, durant el còmic apareix moltes vegades aquesta imatge, l'estàtua. Doncs el nostre centre està a l'Horta Sud, per tant, se suposa que han de saber i conèixer València, aleshores han de saber i han de localitzar que aquesta figura la trobem a València. I com a producte final, diríem, d'aquesta comissió, un treball serà buscar informació sobre la batalla de Muret i l'altre sintetitzar, diríem, els fets més importants de Jaume I. Han vist que en un còmic se recopila les coses més breument, més fàcil, per tant han vist d'una manera més ràpida els fets que han passat, les conquestes que va fer el rei Jaume I, i per tant en compte d'un còmic hauran de fer com un auca, que per tant un poc té relació amb el que és un còmic. Els periodistes, pel que fa a la comissió dels periodistes,